Hola, molt bona tarda. Si sí, estem, com sol ser habitual, a l'hotel RH Bairen de la platja de Gandia. Unes instal·lacions que sempre ens obren les portes quan arriba el test de magasí a Telesafor. I nosaltres eh, ben a gust que venim ací, perquè la veritat, estem molt còmodes. Molt còmodes per a parlar de qüestions, ja saben, molt variades. I avui, en el test de magasí a Telesafor, els proposem parlar d'esport, de solidaritat, d'implicació i d'una de les moltes malalties anomenades rares. En concret, parlem d'atàxia de l'anjectàcia. Parlem d'aquesta qüestió amb els convidats que ja ens acompanyen perquè anem a donar tota una lliçó de lluita i de positivitat davant l'adversitat. Amb nosaltres, Àlex Ardit. Àlex, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Anem a parlar de, de tu, de la teua lluita, de la teua superació, perquè, com dèiem, Eres tot un exemple a seguir, ara ens ho contaràs de seguida. I Àlex ha vingut acompanyat per sa mare, que és Nadia Peiró. Nadia, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Eh, I també s'acompanya, eh, dèiem allò d'esport, de solidaritat, d'implicació, amb Rafa Sepúlveda, que és el president del Club Esportiu Les Penta. Rafa, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bé, bueno, eh, jo crec que no he exagerat quan diem, i vull que m'ho confirmeu vosaltres, quan diem de, de, de lluita, de lliçó de vida, d'implicació, de, de solidaritat, això ho heu viscut vosaltres. En este cas, en Oliva. Després parlarem que també s'ha fet extens per tot el territori estatal. Però en Oliva ha donat un exemple de tot això, podríem dir? Jo crec que sí. Jo estic com a mare molt satisfeta de la resposta de, de moltíssima gent, en particular del meu poble, mm -hmm. però sí. El Club Les s'ha implicat en el cas d'Àlex. Sí, clar, eh, va ser una cosa casual, eh, també per, ens coneixíem i de més, vam estar vinculats, ens va anomenar i com a representant del Club Esportiu Les Penta, no vam veure cap inconvenient. Mm -hmm. eh, clar, perquè estem parlant de que fa unes setmanes es va celebrar la mitja marató Ciutat d'Oliva i va haver eh, una idea de participar Àlex per a donar visibilitat eh, a aquesta malaltia eh, anomenada rara, com és la tàxia transjectàcia. Mm, Àlex, sí. vas participar en la mitja marató eh, i no és la única mitja marató, carrera, cursa que has participat, perquè tu vas allà on el deixen per a mostrar el teu cas, mostrar la teva malaltia i ajudar a fer-se en la malaltia, no? Sí. Sí. I estàs content en, en tota l'aportació, la, l'ajuda de, la, de la gent que està al teu costat? Sí. Supose. eh, Nadia, eh, com a mare d'Àlex, parlem de la mitja marató, comentem ja el detall. Eh, com va sorgir aquesta participació d'Àlex a, la, a la cursa i com es va gestionar tot? Bueno, Àlex ja ha participat en nou maratons a, en, en a, uh -huh. a tota Espanya i eh, uh, això, aquesta idea va sorgir des de la nostra associació, AIFAT. I estant allí en l'última, que va ser a, a, Màlaga, vam dir bueno, que xulo estaria poder córrer cadascú, cada xiquet, perquè corren més xiquets mm. en, en el seu poble, en, en el seu, en la seva terra. I, eh, uh, i allí mateix a Màlaga vam estar mirant a veure, dic, crec que fan una mitja marató, que és prou important a Oliva, ho vam mirar en, en internet, i en quan vam arribar a casa ens vam posar en, en contacte i vamos, el club no li vas tindre que dir convèncer de res perquè de seguida em va dir que sí. Ah, eh, clar, no podeu dir que no, Rafa. No, evidentment, eh, és més, coneixent la família conforme la conec personalment, la, la meva família i la seva família es coneixen, eh, donant a conèixer Àlex la malaltia que té i el, el, bo fi, el bon fi que. que que representa el, el que estigui en una mitja marató, en una marató, en un esdeveniment esportiu, perquè tot va lligat al fill i al cap. Mm. L'esport i, i, la solidaritat i donar a conèixer a tot, tot va lligat, doncs no, no podien dir que no. Ah. Eh, clar, mm, la situació en la que està Alex eh, ¿Cómo, cómo afrontes tú el, el participar en una, en una carrera? ¿El paso nervioso o, o, o ya estás acostumbrado? Ya estoy acostumbrado. ¿Pero aún has estado en carreras? Has estado en varios puestos, ¿no? Sí. ¿Te acuerdas de algunos de, de los puestos? ¿Pero aún has estado? San Sebastián y Málaga. San Sebastián y Málaga. ¿Son los primeros que están allí? ¿Tú vas a pasar bien allí? Sí. Y, escucha, comenta. Eh, ¿Tú eres consciente... que estàs donant exemple, eh, que estàs contribuint a visibilitzar la teua malaltia i lo important que és el que, lo que estàs fent? Sí. I vas a continuar? Sí. Clar, suposo que ganes a tope, no, Àlex, d'anar participant en, en, les carreres, però també hem de ser conscient. Eh, eh, sempre necessita estar acompanyat i ahir sempre esteu? Bueno, la família estem, nosaltres no correm perquè una mitja marató i una marató són paraules majors almenys per a mi. La teva família s'escaqueja, Àlex? Jo pensava que també corrien. No, també corren, també. Al final van entrar. tots. Sí, sí, fem l'últim o últims sí. dos quilòmetres i intentem entrar i acompanyar perquè sempre corre. He de dir que no sols corre Àlex, normalment corren de, de tres a, a, a xiquets en cada marató. Sí. A Sia Oliva havien de vindre dos xiquets més, però es van posar malalts en eh, i ja no van poder acudir. Però normalment corren més xiquets en, en la marató junt a un grup de, de solidaris que van eh, eh passant-se les cadires, són unes cadires especials, van passant-se-les uns als altres, van tornant-se, però sempre corrent en equip. Mm -hmm. I, i uh, igual és que l'equip siga a Oliva, a Madrid, a Sevilla, que sempre, sempre, sempre són gent superanimosa, que em sorprèn, perquè córrer 21 quilòmetres o 42 quilòmetres i encara estar animant al públic, sí. a mi em, em, em sorprèn perquè estan tan implicats en, en nosaltres i són amics, des de llavors ja són amics, però moltes vegades són persones que, que coneixem en aquest moment, mm. en, en el moment dels dies de la cursa. Ja, però quan parlem de corredors solidaris, jo no sé, en aquest cas, per exemple, són de, de, dels clubs organitzadors o venen de, de fora? Realment, o sea, nosaltres vam aportar, perquè és es que com en és una població xicoteta, és, és, gran i menuda, perquè ens coneixem tots de tota, de tota la vida, pràcticament. Sí. Eh, va vindre Xema, venia de Màlaga, mm. eh, n'hi molta gent, el mateix alcalde es va animar, només li se va mencionar, Paco, eh, Clara... Eh, Boni també, mm. bueno, hi ha més, més corredors Alberto. que Alberto, correcte, Alberto Parra també estava ahir, pues això se, només ho van dir, la gent es volca en això, és un, és un, és un repte, no? De fet, ja, ja hem estat en contacte per a pròxims esdeveniments intentar col·laborar si fa falta portar la cadira, lo que, lo que, estem disposats a tot. Bé. Ah, clar, ahir anava a dir si era la primera vegada que com a club l'Espenta, perquè estem parlant de l'edició número 17, de, de la mitja marató d'Oliva, eh, és la primera vegada que es veu en aquesta experiència sí, solidària, és, solidària, per dir-ho d'alguna manera? Sí, este any hem inclòs, arrel de nosaltres, ser un dels clubs de, de la Safor, eh, de tindre la persona, o sea, discapacitats, estem federats a nivell de, de, de discapacitats i de més, mm. diversitat funcional, que es diu, sí. Eh, pues clar, eh, mos va sortir la, la idea de, de Nadia, no té que córrer el meu fill en el meu poble, per supos que sí, és la primera vegada que, que, que es fa una cosa així. Uh -huh. També eh, el mateix dia no ho sabia, ho desconeixia, perquè les inscripcions eh, van per, un, per, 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 internet i de més. Eh, després vaig conèixer que també hi havia un, un invident fent la mitja ah. marató en el seu, en el seu guia que això és una cosa que ens tenim cobrir hem d'obrir claro. perquè és, és, el fi, o sigui, sea, és el fi per al que anem a luchar tots. No sabem, jo per exemple tinc un xiquet, no sé eh, si el dia de demà li pot passar no li pot passar. Tots tens que solidaritzar-te, tens que involucrar-te, tens que donar-ho tot per, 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 els, per aquest el, fi per donar a conèixer la malaltia, que n'hi ha malalties. Eh, eh clar, i tot això, eh, gràcies a, Nadia com a mare d'Àlex, que va dir eh, si el meu fill està, està corrent s'acaba de dir, Eh, Sant Sebastián i Màlaga eren, no? Els, els dos llocs? Sí. Sant Sebastián i Màlaga. Clar, com no havia d'estar en, en el seu poble, com és, en la seva ciutat, com és, com és Oliva? I des del primer moment, eh, per a insistir un poc en aquesta resposta, perquè quan parlem de solidaritat, s'agrada deixar ben clar eh, de la capacitat de reacció de la gent que es volca de seguida. I va tindre el Club L'Espenta, que va obrir les portes de, de seguida, eh, també crec que estava el Teixico, eh, l'associació de comercial ACO eh, també es va implicar l'Ajuntament, per suposar, mm. és a dir, que tots mm. va dir sí de seguida. Eh, a ACO, a l'Associació de Comercials d'Oliva, de, de, la que jo forme part, que jo sóc també comerciant, uh -huh. vas proposar, el, arrel de, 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 fer la mitja marató, fer una cistella solidària per a, per a poder eh, recaudar fons per a la investigació. al que tenemos, nosotros, como no, el gobierno investiga esta malaltía, nosotros, la nuestra asociación, intenta recaudar y, uh, y poner en marcha una, una beca que ahora matesas está estudiante en la Universidad de Navarra. Entonces la la paguemos de lo que anem traent per ací, per allà, cada cadascú des, del, des del seu lloc. O sigui, una beca de per a per a saber d'a un vei trobar una cura, per to alguna manera aquesta malaltia anem a repetir atàxia, tranjectàsia, que està pense a la Universitat de Navarra i tot en diners de persones particulars que prenen iniciatives com aquesta. Sí, tenim des de les maratons de, de Zúrich, que col·labora en, en nosaltres, mm -hmm. eh, després cadascú des del seu punt mm, fa diverses coses. Tenim a Vitoria que fan un, un festival de, de folk tots els anys, una de les famílies, molt important, eh, concerts solidaris, cadascú des del seu punt, el que, lo que puga, el seu granet i granet a granet, pues, doncs anem fent una, una muntanyeta. Clar. I eh, aleshores ho vaig proposar a, a ACO, Dic, bueno, participaran, no sé, set, huit comerços, algú donarà algo i de seguida, perquè com avui en dia tot funciona per WhatsApp, de seguida tots, tots els comerços, jo, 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 també, jo també, jo també participe I al final van ser més de 70 eh, regals que van donar més de 70 comerços per a, per a poder col·laborar en, en la cistella, una super cistella. La veritat, estava valorada en més de 2.300 euros. I, I a partir d'ahí, pues, fer les paperetes, també molt les va fer un dels associats de, de l'Associació de Comerciants, i, i de seguida pues, a vendre i molt bé. Uh molt bé. Eh, clar, Àlex, tu, tu has vist la que has, la que has muntat en Oliva? Sí. S'ha menjat tot el món? Sí. Eh, eh, I tot això per tu? Galdeo. Te mereixes. Sí. Això hi més. La veritat és que eh clar i Rafa, el suposa que el, el que està comentant ara Nadia, el formar tot tota aquest que formar part de xe, de ese de ese haver sigut part responsable de tota esa moguda eh per aquesta causa solidària i, i tan justa com és eh, el visibilitzar aquesta malaltia, mm -hmm. atàxia, trajetàxia, eh que patix Àlex eh satisfacció absoluta, no? Sí, o sea, la veritat és que que satisfacció, plenitud, emoció, eh, el dia de l'entrada de, de meta, es pes de punta, la llagrimeta, torcant, molt a dissimulat, eh, coses que la veritat és que eh, el donen, el donen a pensar que, o sea, que es pot en tot, es pot fer en tot i podem fer front a tot. Si no anem en la en el la, la l'est eh, d'ambició, de, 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 esta. en l'actitud, eh, o sea, dambicionar nos de, de crear, d'ajudar, de col·laborar, també l'ACO, l'implicació de l'Ajuntament, totes les associacions, o aquest sea, dia l'entrada meta va ser aborronant, va ser espectacular, va ser una, una entrada de meta molt, molt, molt emotiva. Uh -huh. eh, clar, i, i estem parlant d'una cursa, estem parlant d'una participació, eh, et van donar algun trofeu, Àlex? Sí. Trofeu honorífic. sí. ¿Estás en casa? Sí. En, pero Amagaet en un cacho, o la molt d'escritori. Un ben, ben, vist, no? <laughs> Trofeu ho honorífic per a, per a les que se mereix, i tota la gent que, que, que forma part d'aquest grup. Eh, perquè estem parlant, eh, en Nadia, comentàvem al principi de l'entrevista, eh, i a tu t'agrada. Per això jo vull arrencar aquesta xerradeta la paraula de, de lliçó de vida, de, de lluita, de fer front a una malaltia que no sabem d'on ve, no se sap cap on va, per allò de malaltia, per aquesta etiqueta eh, de malaltia, enfermedad rara, com és atàxia, telangiectàcia, eh, que vosaltres vau dit, vos van dir una vegada que el vostre fill Àlex patia aquesta malaltia, eh, supose que és un moment d'un punt i a part de la vostra vida per a seguir. És es que hi ha que seguir. Jo la nostra actitud és de, de ser feliç avui i demà, bueno, demà ja veurem què passarà, no podem... O sigui, sí que hem de mirar al futur, evidentment, i per això estem en, en, el tema de la investigació i és molt important, però és que també n'hi ha que viure el dia a dia i el, el ser feliç, intentar fer les màximes coses possibles i no frenar-nos, no, no dir no, no puc, no, vaig a intentar-ho. I, i, I esa és la, la nostra filosofia de vida, Eh, des que ens vam proposar les primeres voltes el correr marató, li mm -hmm. vam dir, Àlex, a tu t'apeteix? Sí, m'apeteix. Ho va provar, mm -hmm. li va agradar i allà on podem anar anem, per supost, perquè és que si ens quedem tancats en casa i diem, ai, mira, el que m'ha passat, el que m'ha tocat, no, no, n'hi ha que tirar avant en el que tenim i intentar ser feliç en el que hi ha. Mm -hmm. Estem parlant en aquest cas, eh, hi ha una associació, AIFAT, que és l'associació que agrupa les famílies amb persones afectades per atàxia de la de tot l'estat espanyol, i a través d'aquesta associació és per la qual es finança aquesta, aquesta investigació eh, que busca una, una teràpia per als afectats. AFAT, eh, suposa que part de la família? A part no, és la nostra família, sí. no és sols una part. Som unes 30 famílies a tot Espanya ah i eh, intentem estar en, en contacte, fem un encontre anual. En guany ha sigut la primera volta que nosaltres no hem pogut anar, però sempre ha sigut una cosa en el nostre calendari molt, molt marcat per les famílies, per estar al dia de, de, de lo que és la investigació i de, perquè sempre els investigadors ens eh, fan una xerrada en aquest en encontre i també per ells, perquè ells es veuen, són amics, s'ho passen meravellosament quan estan junts, la veritat, perquè al final una persona doncs, sempre volem el, el, estar en, en els nostres semblants i és sí. en qui més connectem. I, uh, I les famílies també ens entenem d'una forma especial, que potser eh, la teua família de sang no, no ho pot percibir de la mateixa manera i, i sempre estem en contacte. A més, avui en les xarxes socials, el, el, WhatsApp, les videocridades també que, que se fan eh, els xavals, sempre estem en contacte. Uh -huh. eh, tens molts amics en l'associació? Sí. I de tota Espanya, no? Suposa que, que o el que diu ta mare, a través de les xarxes socials, eh, compartiu, compartiu molt. Eh, aneu fomentat aquesta amistat? Sí. I ara, escolta, la pròxima carrera, ¿Aún será, aún será ¿Sabes? o de momento? Depende, ah, o sea que ya ni a ya, ya próxima, sí. próxima cita. Pero ¿dónde te vas. ¿A dónde vas? Ah, Barcelona. Sí. No, no, Barcelona es de Exprés. A, a Sevilla. Ah, oh. ay, a Sevilla, pero es que son más asites, sí, este, este, claro, no vas a recordarte de todo, ¿no? No. <laughs> Eh, que és una una meravella i clar, eh Rafa, eh, com a president d'un club esportiu, en este cas l'Espenta le, les penta, parlant eh de una malaltia, eh, eh condicions eh pues limitades. Uh -huh. Estem parlant de esport, que tal vegada és una aportació perfecta per a contribuir o ajudar a mantenir un nivell de de vida el eh, més digne possible i clar, estan parlant del esport, de l'àmbit esportiu que és perfecte per a, per a contribuir a, estar, a estar bé, no? Correcte, així és. O sea, les primers que tenen que trencar les barreres, no? els obstacles que, que ens trobem el dia a dia, eh, a part de la banda de, de xiquets, en aquest cas Àlex, eh, mm. som nosaltres, facilitar-lo en la mesura lo possible, fer tot lo possible per a ells i sempre pues, bueno, intentant acondicionar-nos a, a la seva discapacitat. Sí es va estudiar tot el circuit al mil·límetre, vam tindre la policia local, de fet, eh, si no recorde mal, jo no vaig estar en el recorregut, jo estava en meta, però si anava una, una moto en ells, o sigui, sea, l'atenció va ser màxima, va ser molt bona, i si poses barreres, més val que el quedes en casa i ja agatges el cap perquè no saps, no saps el que passarà el dia de demà. Mm -hmm. És el tema, no poses barreres, no? Exacte. O és és anar votant les, si les posen les, les votem <laughs> les tirem directament <laughs> que siga. Sí, sí, no? no? la veritat és que tant de l'Ajuntament d'Oliva quan te'n vas posar en contacte van dir el que necessiteu i, i des de llavors el, el club o sea, no podem estar més que, que encantats i, i satisfets de, de l'experiència perquè eh, córrer fora està molt bé però la veritat és que córrer a la teua terra i que la gent et conega sí. i t'anomene el, el públic que hi al carrer a, a veure les carreres és molt gratificant i, i la veritat és que se, que se t'aborrona la, la pell. Bueno, jo, jo no és per posar en cap compromís, però eh, jo crec que donat el resultat això es podria repetir perfectament. De fet, antes d'entrar en l'entrevista en ja han tancat el tracte. Ah, ja ho fem ja, no, però nosaltres organitzem diversos esdeveniments, organitzem Sant Silvestre, organitzem sí. la mitja marató i 10.000 metres Ciutat d'Oliva, i també el gran fons, que entra dins del circuit Carreres Populars a Fort Valldina uh -huh. i ja ens ha dit Nàdia i m'ha confirmat Àlex que eh, si es pot córrer el van a córrer. Jo dic, uh -huh. no és que vaig a córrer, és que si puc, per el càrrec que representa, i em deixa Àlex, jo estaré tirant de, de la cadira, a veure uh -huh. si, si ho podem fer. És es que, que, a no? més, el, el crea un, un poc de... de d'afició, no sols ell, no sols els clubs, sinó els propis corredors solidaris mm. són els que diuen, bueno, i quan la pròxima? I mm, anem a fer això, anem a fer... Compte amb mi per a, per a la següent, perquè mm, ells també disfruten moltíssim. És, fan equip, és, sí. no és anar a, a córrer, a veure qui pot més, qui... no, no. se és corre... fer la colla. Exacte, sí. se corre en grup i de lo que es tracta és de disfrutar aquest moment. Mm. Tot el recorregut, anar disfrutant i si algú es queda un poc més darrere, doncs pues, s'espera i, i, i anem tots junts, no és a veure que jo puc més, jo soc millor corredor, no, no, és, és un, un equip al final, sempre mm. és un equip des del quilòmetre 1 fins a la meta. Ah. Àlex, ja que anem entrenant per Sevilla i Barcelona, no? Sí. No pots baixar la guàrdia. No. Escolta, eh, suposo que estaràs encantat de la vida de la, de, de la família que tens, del pare, la mare i de tots els amics que, que tens, que ja has vist que fan cola per estar en tu en les carreres. Sí. Àlex. Eh, gràcies, Àlex, per acompanyar-nos. Ja no tenim més temps Hem de tancar la xerraeta. Vale. Àlex, gràcies per, per acompanyar-nos i anem seguint en totes les carreres. ¿vale? Gràcies a tu. Fins una pròxima. Nadia, Rafa, moltes gràcies. Ens a ha vosaltres. passat el temps. Eh, la veritat és que moltíssimes gràcies eh, per vindre ací a aquest ràcone del, del magasin de Telesafor per a donar aquest ex exemple, per a parlar-nos de llegir-ho. No se me queda la, la malaltia. Eh, no ho has dit molt bé. Eh, eh, per parlar-nos d'atàxia, telagectàcia, eh, considerada malaltia, malaltia rara eh, i esperem que, que aquestes aportacions vagin a més eh, perquè tot va a aquesta investigació per a que els malalts, la gent afectada per aquesta malaltia, trobi una teràpia i tinga un nivell de vida digne, que és el que es mereix en qualsevol persona. Eh, Rafa Sepulveda, com a president del Club Esportiu L'Espenta, moltes gràcies per acompanyar-nos i gràcies pel moltes que feu com a club. Moltes gràcies a vosaltres per donar a conèixer mitjançant la, la televisió mm tant la malaltia d'Àlex. Jo no m'atrevis a dir-ho perquè sé que m'enganxaria, però bueno, eh, no, nosaltres, pues, gratitud per, per tot. Mencionar eh, l'esport, mencionar la solidaritat, sí. mencionar la malaltia d'Àlex i, clar, la nostra, la nostra cursa, no? la nostra mitja marató, que és la, la nostra, diguem, prova reina. Perfecte, moltes gràcies, Nadia Peiro, gràcies. gràcies. Eh, I era una bona per la tasca que desenvolupeu. Que vagi tot bé. Gràcies. Posem el punt i final. Eh? Ja sabem, era doncs, el temps de Magasina Teresa Fort que volíem aprofitar en aquest cas eh, per a parlar, el, ja hem vist, mantenia quan al principi comentava que volíem parlar d'esport, de solidaritat, d'implicació, eh, tot al voltant d'aquesta malaltia rara, una de les moltes malalties rares, atàxia, trajectàcia. Posem el punt i final. Gràcies per la seva atenció. Ens acomiadem. Fins al pròxim magasin. Ja saben, així, a Teresa a l'espai de Magazine informant-vos de la cursa de la dona i recordem que aquest any, per segon any consecutiu, podreu veure retransmissió en directe de la cursa de la dona el dia 31 de març a les 11 a l'Avinguda de les Esclaves, així en Telesafor i també en streaming a telesafor.com. Ara anem a resoldre alguns dubtes que, que moltes de les nostres participants ens pregunten al llarg d'estos de, de anys d'edicions de cursa de la dona. Qui està darrere de la cursa de la dona? Qui organitza? El Club Atletisme Safor de l'Iqui Esport és l'organitzador de la cursa de la dona, una entitat sense ànim de lucre que el que promou és sempre que l'esport a les dones augmenti, que practiquen més esport i, i conseqüència d'aquest esdeveniment, tenim constància de que els percentatges de dones que participen a altres curses populars ha sigut així. A banda, sempre tenim la col·laboració de l'Associació de Veïns de Benipeixcar. Quin cost el preu de la inscripció és de 6 euros fins al dia 18 de març, en el que 5 euros són per a l'organització i un euro és solidari. Quin és el dia i l'hora de la cursa? La cursa aquest any serà el dia 31 de març a les 11 hores a l'Avinguda de les Esclaves. Quina distància té? La distància són 5,9 quilòmetres. Es podria fer caminant? Per supost, la cursa en aquest circuit es pot fer caminant, corrents o, o cada un com, com pugui o com vulgui. I si alguna dona ha sigut mare, podria fer la cursa amb el carret? Per supost, la cursa la poden fer també en carrets, es, es ficaran a la part de darrere de la cursa per a no haver cap, cap problema i sí que recordem que és molt interessant l'inscriure també a aquests bebès, a, a eixes xiquetes, perquè eh, el seguro és, és una qüestió molt important com també el rebre eixa camiseta per a aquests bebès. Les dones participants podrien anar amb el seu animal de companyia? intentem que hagin el mínim problema eh, possible en el circuit, en el desenvolupament de la cursa i per això aquest dia seria interessant no portar els animals domèstics. I en guany hi ha entrenaments eh, per a la cursa de la mà d'entrenadors de, professionals? Sí, per supòs. Com van comentar, eh, es va, eh, durant tot el mes de febrer i part del mes de març es faran entrenaments gratuïts tant a la ciutat de Gandia com a Tavernes i a Oliva. Les participants poden participar en bicicleta, patinets o algun altre mitjà semblant? Este, està previst que aquest any també hi hagi una gran aglomeració de dones i per això, per evitar inconvenients i per a intentar que la seguretat de les nostres participants siga el millor possible, evitarem utilitzar patinets o bicicletes en, en aquest cas. I les participants dels corredors, quan poden recollir els dorsals, samarretes i la borsa de, de cadascuna? Com tots els anys, eh, tindrem la Fira de la Corredora el divendres de vesprada, el divendres 29 de març i dissabte, tant de matí com de vesprada, dissabte 30 de març, a la plaça del Prado. En guany, de quin color és la samarreta i com es tria? Com tots els anys, a principi d'any es fa una publicació a les nostres xarxes socials, a Facebook, en el que es dona l'opció de tres colors. El color més votat és el color que lluirem totes el dia de la cursa. Quina és la causa solidària d'enguany? Enguany, per tercer any consecutiu, la cursa de la dona en la seva recaptació solidària donarà suport a una causa contra la violència de gènere. En aquest cas, la prevenció de la violència de gènere al si de les aules. Quines han estat, a tres edicions, les línies solidàries? L'any 2015, eh, la recaptació solidària de la cursa de la dona va anar destinada a una investigació sobre el càncer de mama des de l'Incliva i l'Hospital Clínic de València amb la doctora Anna Lluc. El 2016, el projecte Motiva't a l'Hospital Sant Francesc de Borja de Gandia un recurs assistencial tant per a pacients oncològics com els seus familiars. L'any 2017, el projecte Jo dic prou contra la violència de gènere en el cofinançament de l'equipament per a una vivenda tutelada. A l'any 2018, la recaptació solidària va anar destinada a l'associació Rosa dels Vents, eh, a favor de la prevenció de la violència masclista.